Grup Surfing creu molt amb l'Europa, sobretot per la manera de ser de la gent que l'envolta, els valors que transmeten, i estar units nosaltres com a empresa a un club esportiu d'Europa amb tants anys d'història, que a més van començar a la Sagrada Família i tenim els mateixos orígens, doncs ens omple la satisfacció i volem fer camí i esperem que d'aquí 2 anys ens renovem per 2 anys més i continuem molts i molts anys units. Per l'Europa representa una gran satisfacció perquè en aquest any que hem conviscut junts a Solfing hem tingut un patrocinador molt proper i ja no em refereixo a una proximitat local i de territori que evidentment també ho és. Ha estat un patrocinador que sempre ha estat amb nosaltres, sempre ha estat al costat del club i ens ha donat molta presència en molts llocs i ara amb aquesta renovació per 2 anys doncs és molt d'agrair que en els moments que estem vivint amb aquesta pandèmia doncs hi hagi gent i empreses disposades a recolzar a un club com l'Europa. L'Europa per nosaltres és il·lusió, valors, tradició i bueno, encantats de formar part i de patrocinar el Club Esportiu Europa doncs, sempre que pugui ser. I amb els moments actuals com estem tenint de pandèmia, el Club Esportiu Europa s'ha sabut sortir molt bé, s'ha adaptat als canvis, ha sabut transmetre-ho molt bé a tothom, igual que el Grup Surfing també ha procurat fer amb els seus clients i amb tots els col·laboradors que tenim. I bueno, endavant sempre a Europa.